que hem fet en aquest moment és bàsicament publicar els pressupostos en la pàgina web, crec que estiguin dues o tres setmanes publicats, en les redes socials, perquè la gent pugui opinar i valorar les seues consideracions. Vingueren 7 o 8 suggerències, no tant ja sobre el tema de quantitativament, sinó suggerències fonamentalment de gestió, és a dir, el tema de neteja dels edificis, neteja viària, la gestió de residus, vull dir, al final la ciutadania, un dels elements que més ens ha fet arribar és la preocupació per el manteniment de l'espai públic. No? I el que fa referència al contingut, doncs, estos pressupostos que s'han aprovat la setmana passada, fonamentalment tenen algunes consideracions importants. Per a nosaltres s'ha incrementat un 40% les partides destinades a programes socials, activitats socials, gasto social, que és la prioritat absoluta del nostre govern i ja ho anunciarem en la campanya. Som conscients de les limitacions pressupostàries, però dedicar el màxim possible a les polítiques socials, això era fonamental. La creació d'oficina d'habitatge és un dels objectius prioritaris i és cert que hi ha dos expedients que participen en l'oficina d'habitatge i s'evita que s'arriba a un acord per a no, que les persones no anin al carrer. I bueno, contínuament s'està treballant en situacions no tan extremes, en gestió de situacions complicades que no poden pagar les quotes, informació segurament de conflictes en els bancs i bueno, de moment estem satisfets, però no baixem la guàrdia perquè és un tema prioritari i sabem que la situació és complicada i és possible que se trobem situacions més complicades més avant. Hem apostat per el manteniment de l'espai públic i fonamentalment perquè hem dit que és una de les preocupacions de la ciutadania. Havíem detectat que la gent doncs, li preocupava el manteniment dels parcs, dels jardins, de la via pública. Llavors, fonamentalment, ha sigut destinat, està pendent d'executar-se en els pròxims mesos, doncs anem a arreglar 4 o 5 parcs i jardins del poble importants, asfaltar carrers que d'alguna manera tenim dificultats i està orientat fonamentalment a la via pública. El tema del treball, tots sabem que és complicat. En Aldaia n'hi ha 3.700 parats i jo totes les setmanes, cada setmana faig visites a l'alcaldia i rep veïns d'Aldaia i veïns i veïnes i el 99% de les persones que venen a visitar-me és per aquest motiu, el tema de ser una situació complicada a nivell laboral. I jo us dic a tots el mateix i és un poc el que te planteja i te conte. L'Ajuntament no té capacitat d'abordar aquesta necessitat, 3.700 llocs de treball és impossible, però sí que podem, dins del possible, el treball que puga ser l'Ajuntament, el poc que puga. La premissa era, i això hem treballat i anem a seguir treballant, per això en el pressupost hi ha una partida de 400.000 euros, és intentar repartir el poc de treball que puga haver i diguem que tinguem una duració mínima d'aquest treball que podem oferir de 6 mesos per a que pugui beneficiar les persones a l'hora de tindre alguna prestació addicional. Per tant, l'objectiu és, som conscients que no arribarà a tot, però sí que el que n'hi ha és que poder repartir-lo en una duració d'un temps, en aquest cas 6 mesos, perquè d'alguna manera les persones que puguen ser beneficiàries, sempre en criteris socials, vull dir, estem parlant d'empleses socials, criteris socials de selecció, perquè, ja insistís, se pugui repartir i el temps siga un temps raonable i que permetisca que aquestes persones tinguin altres prestacions posteriors. En principi, si hem de fer cas a el que ens han comentat des del Ministeri, està la fase resolutiva, però clar, això ho han comentat més d'una vegada. Llavors no és la primera vegada que diuen que està allà, que està allà. Sí que és cert que estiguem fa dues setmanes en Madrid, diversos alcaldes, i ens atengueren i ens digueren que al final, doncs bé, hi havia unes obres imprevistes que de poca envergadura, que anaven a començar, diguem ja, a final d'abril, o sigui, a final de febrer, principi de març, i que una vegada això, aquestes obres previstes, tenen que fer proves, evidentment les obres en ferroviàries no és s'acaba l'obra i se fica el tren, hi ha que fer proves de seguretat, això s'entén, se comprèn. Per tant, en aquest escenari estem parlant que a final de juny, lo normal, segons es digueren, que funcionaria la connexió a València. Per tant, aquestes primeres setmanes de març hem dit als alcaldes que anem a fer visites d'obra, o sigui, anem a vigilar i a veure si és cert que aquestes obres les estan fent, perquè si no les estan fent, si no les fan, vol dir que no ens han dit la veritat. Si les fan, doncs d'alguna manera doncs retroalimentarà el sentiment positiu de que es va fer l'obra. En principi, aquest és l'escenari que tenim. Tenim que tindre la prudència de que ens han donat la informació, anem a verificar que estan fent-la
I si és certa, al final de juny estarà. Les falles en Aldaia, bueno, hi ha una junta local fallera, que és la que impulsa les activitats, i té un grau d'autonomia important. Vol dir que l'Ajuntament comparteix, evidentment col·labora, però deixa un grau d'autonomia important. Entonces, ni estos 4 anys, ni abans ni ara, se pot dir que les falles són d'un govern o són d'un altre, sinó les falles són de la Junta Local Fallera i de les comissions falleres. Des del punt de vista de què novetats, la novetat sí que més important se va produir este divendres. Este divendres se va a les 7 en el Tama, se va presentar la nova versió del Valencian Falles de Batxoqueta Rock. Van a vindre al Tama a presentar-la i va vindre la Fallera Major de València. Entonces, se va fer un acte d'escoltar i de compartir aquesta nova versió. Vindrà la Fallera Major de València i farem un acte, jo crec, entranyable i xulo i bonico i musical, lògicament. I això va ser l'element novedós que s'ha incorporat aquest any, però ja et dic, fonamentalment motivat per aquesta nova versió de València en Falles. I jo crec que va ser interessant i m'agradaria que la gent li doni temps a convidar-la que vingui a participar. De la resta, jo crec que ja han començat, el dissabte va ser la crida en Aldaia, i jo crec que l'element fonamental de les falles, i així jo ho vaig manifestar en la meva intervenció, és que les falles és evident que és un element fonamental de la nostra identitat i cultura, però també és un element que té obert a la gent, a la ciutadania. Llavors jo el que convido és a la gent d'Aldaia que participi en els actes fallers, siga o no fallera, o sigui o no d'una comissió, i que d'alguna manera se reflexi el sentiment de germanor, que és el que vaig apel·lar el dissabte. Les falles són dels fallers i dels que no són fallers, i que d'alguna manera també deuen de participar i sentir la festa, perquè a més és un moment d'identitat pròpia.